crec que hem obert una via de diàleg que probablement doncs, el govern de la Generalitat encara no pugui públicament fer-la molt explícita, perquè possiblement també està una mica doncs, condicionat per els seus propis posicionaments d'aquests darrers mesos. He vist una posició molt ferma en sentit de dir, escolta, aquí volem fer un referèndum, però això no vol dir que no puguem parlar d'altres coses. Dic, escolta, entre el govern de la Generalitat i el govern d'Espanya no hi ha 600 quilòmetres de distància. Hi ha uns quants metres entre la plaça Sant Jaume i el carrer Mallorca. Uns quants metres, escolta, i ens podríem veure cada dia. Hi ha una voluntat clara expressada pel president del govern en el debat d'investidura d'atendre de manera prioritària la situació, el que està passant a Catalunya, per buscar solucions, que és el que ens demanen els catalans. De fet, la Constitució del 78 ja ho reconeix, això. Ja ho reconeix, parla de nacionalitats i regions. Per tant, ja reconeix aquesta singularitat. No? Ara, el tema és veure quins aspectes de la pròpia cultura catalana, de la seva llengua, de la seva història, doncs poden ser tractats d'una manera concreta o diferent, que doni més satisfacció, diguéssim, des del punt de vista cultural, en els catalans. Que jo no veig la necessitat de fer un referèndum i, en canvi, el govern de la Generalitat sí que la veu. Jo no la veig, la necessitat. És a dir, per resoldre els problemes que, en la meva opinió, han causat aquest distanciament entre una part i l'altra, per resoldre aquests problemes, jo crec que la fórmula no és un referèndum. El referèndum els que fan és enquistar el problema. Els referèndums hem vist últimament a Europa i a la resta del món que els referèndums no acaben arreglant els problemes. Els referèndums el que acaben és consolidant la divisió. El model de finançament és necessari reformar-lo, absolutament. És a dir, el model de finançament actual no dona una resposta satisfactòria a les necessitats que té la Generalitat per finançar els seus serveis. Per tant, s'ha de buscar un model que sigui més just i equilibrat. No?